Acord entre els socorristes de la Creu Roja i l'Ajuntament per mantenir el lloc de treball i les condicions laborals d'una setantena de treballadors afectats per l'últim concurs que adjudica la vigilància de les platges. Aquesta matinada han signat un preacord i es tornaran a reunir amb el govern municipal i la nova empresa adjudicatària durant la propera setmana per ratificar-lo. Després d'hores tancats dins del pati de l'Ajuntament, els socorristes han obtingut el compromís que se subrogarà tota la plantilla, és a dir, que la nova empresa mantindrà els treballadors afectats. Per això han decidit aixecar l'acampada que estaven disposats a mantenir durant tot el cap de setmana. Mantindrem el contracte i les condicions laborals. Falten alguns detalls que s'han de concretar en una reunió posterior, però aquest compromís el tenim per escrit per part de l'Ajuntament i va ser en aquestes circumstàncies que es va decidir que l'acte que havíem iniciat havia assolit l'èxit que esperàvem.